Hola! Com porteu el reciclatge? Sou de les típiques que us passeu hores davant del cubell pensant... I això on va? Doncs aquest vídeo és per vosaltres. Anem a fer un recordatori. El groc, envasos. El verd, vidre. El blau, paper. El marró, orgànic. I el gris, rebuig. Tota la resta, el punt verd, que en aquest cas nosaltres el tenim vermell. Anem a posar-ho en pràctica. Comença el Beta Challenge del reciclatge. Una llauna. Llauna, el groc. Estupendo! Pasta de dents. Va el groc, amb els envasos. Molt bé! Sí! Un desodorant. El desodorant va al groc, també. És que és una crac, ho fa superbé. Peles de mandarina. Molt fàcil, perquè de fruita en menjo molt. Molt bé! Mira, un pot d'olives. Aquest té trampa. La tapa va al groc i al vidre. Un mirall. Jo entenc que és vidre, no? Un mirall. No ho sé. No era vidre! No! No! Què és? És punt verd. Ah, vale. Que en aquest cas és vermell, però és punt verd. La bombeta. El punt verd, que és el vermell? És el vermell. Piles. Hala, hala, hala! N'hi ha bastantes. Jo crec que les piles van al punt verd, vermell. Estupendo, sí, aquesta sí. Molt bé. Espines. Que fan una olor espectacular. A l'orgànic. Estupendo! Paper brut. Aquest paper brut és paper. No! El paper brut va a l'orgànic. Ah. Perquè ja està brut, ja està atacat de menjar. Ah, vale, vale, llavors vale, ha d'anar a l'orgànic. Vale. Ara, ara, deixa que... està enganxat. Ara. Jope, Lola, superbé, eh? 5 de 5. Prou bé, no? L'has clavat. Bueno, podríem dir que n'has fet 3 de 5. Bueno, no està malament. I vosaltres ho posaríeu tot al lloc on toca? Adéu, adéu! Orgànic. Molt bé.